Señoras y señores, buenos días, bon dia. La Jefatura Superior de la Policia Nacional a Catalunya els dona la benvinguda i els agraeix la seva presència en aquest acte institucional que avui celebrem. Durante el transcurso del mismo se harán entrega de diferentes distinciones y condecoraciones a funcionarios del Cuerpo Nacional de Policía.